Tinc una clínica dental en el carrer Major número 27. S'entra per un carreró enfront de la farmàcia Mínguez. I bueno, pues, ja fa molts anys que sóc dentista. De xocoteta m'encantava la medicina i jo volia ser metge. A sol és que pues, en el camí pues, vaig canviar un poc el rumbo. Al principi, ahir ens van posar dos dentistes, la meva germana i jo. I en 1994 se va obrir la clínica, en la qual ja tinc un poc d'antiguitat en el tema. Volia ser metge, com deia abans, però al final, com era tants anys d'estudi i els meus pares, pues, es costava molt traure a tots els germans avant, pues, em vaig decantar per l'odontologia en companyia de la meva germana. I bueno, pues, en el 94 vam obrir la clínica i la vam primer dissenyar un poc, entre ella i jo, vam estar tot l'estiu netejant, organitzant i al final la vam obrir. I la veritat és que n'hi havia molta harmonia en un principi i teníem un munt de gent. I bueno, pues va passar el temps, han anat passant cosetes, ens ho passàvem molt bé en un primer moment. I bueno, pues, al final, com m'imagino que sabeu tots, ens pues, van separar, cada una té la seva clínica. Sempre han sigut un poc diferents i bueno, pues, estem ara molt bé, cada una en el seu espai. En totes aquestes coses de la sanitat, a voltes n'hi ha coses que pues, n'hi ha que tindre en compte. Per exemple, una pandèmia com la que han passat, jo no sé si n'hi ha hagut gent que n'hagi conegut així com esta, jo pense que no, però bueno, ens ha fet agarrar mesures molt importants. I bueno, pues, ahí estem resistint i ens van fer quasi tancar en el 2019, que jo estava només per urgències, i això ja va ser cada persona, segons el seu criteri, pues, va fer el que va considerar. No? N'hi ha gent que va tancar, n'hi ha gent que se va restringir un poc, com vaig fer jo, pues, només per a urgències o per a coses importants, disminuint el número de gent que entrava cada vegada. Estic jo soles allí treballant, gastant un gabinet només. I bueno, pues, després que van tornar a obrir, han anat havent restriccions i soltant la mà cada vegada, segons el moment. I bueno, pues, allí estem ara, que la pandèmia encara no s'ha acabat. Estic, però bueno, estem, perquè també ve una xica a posar ortodòncia. I els pacients, pues, això, es vaig citant de a poc i gastant una sala només, portant un uniforme prou, no és epi perquè al fi i al cap això és molt incòmode de dur. I bueno, pues, quasi epi. Vaig netejant-lo cada dia i la veritat que gràcies a Déu no hem tingut ningú contagi. I bueno, pues, allí faig un munt de coses, vos vaig a dir més o menys, i després vos contaré alguna anècdota, perquè jo m'arrista allí prou en algunes ocasions. Però bé, en fi, només dir-vos que faig pues, lo típic, càries, aparatos, posem aparatos pels xiquets, i neteges, blanquejaments, tota la part estètica. I bueno, pues, també tractar flemons i coses de salut. I bueno, pues, respecte a les anècdotes, una vegada em vaig quedar un poc gelada perquè va venir una persona
que portava una completa des de feia 3 o 4 anys, que li l'havíem fet nosaltres. Però clar, com allí la gent ve tan nerviosa, pues, talvolta moltes vegades no s'entera de lo que diguem en aquest moment. I si ja no tornen en un plan més tranquil, pues, esta persona, per exemple, no sabia que la completa se la podia i se la devia llevar per netejar-la. I al cap de 2 o 3 anys, que no sé el temps que feia que la portava, va vindre i jo li preguntava si se la llevava habitualment i em va dir que no, que li venia molt bé, que se gitava en ella i tot, que no se l'havia llevat mai. I jo em vaig quedar al·lucina. Jo dic, bueno, pues bé, anem a veure què n'hi ha baix, perquè clar, això és una loteria. I al final, perquè estirava i no li se podia llevar, al final la vaig poder llevar i tenia una massa negra entre el que és el paladar i l'aparato. I gràcies a Déu, a nivell de geniva no tenia ninguna patologia, més que alguna irritació, però vamos, que em vaig quedar a quadros. Ja li vaig dir que això se ho tenia que llevar després de cada menjar i això, i es va quedar ella també un poc la persona, perquè en aquest moment no sé si era home o dona, però vamos, que va ser un poc impactant. I bueno, pues, també recordo una altra anècdota d'una persona que això ja fa temps, que la va dur son pare per llevar-se un queixal perquè tenia molt de mal, i li mira la boca i diu, bueno, pues, sí que té algo per llevar, dic, anem a llevar. I son pare em dia, no li digues res, no li dones detalls perquè s'alça i se'n va. I jo dic, ale, pues va. I resulta que tenia 2 peces per llevar una al costat de l'altra. I jo dic, bueno, pues bé, no li dono detalls, li lleva un tros i després de... no va costar massa d'eixir, però la persona estava super assustada i no podia convèncer-la de que tornara a obrir la boca. I li vaig dir, bueno, pues és que t'ha llevat un tros només. I dic, si te deixa l'altre no solucionen res, l'altre tros. Diu, vale, pues va. Al final diguen-li això, va obrir la boca, però eren 2 peces que tenia per llevar un al costat de l'altre i me va tocar dir-li una xocoteta mentira, però bé, al final... li ho van llevar i va eixir tot el tema bé. Pues, en realitat, només dir-vos que allí estic jo. De moment a soletes perquè, clar, des de la pandèmia no tinc infermera i ho faig jo tot, menys talvolta netejar, que ve una xica de tant en tant, bueno, i els aparatos, que ve una altra xica a posar-los. I, bueno, pues, donar-vos les gràcies a tot el poble, perquè, en fi, allí, així he estat jo treballant pràcticament 30 anys, que encara no es fa, tinc la mania de posar-me anys, però vamos. I, bueno, pues, espero seguir i estic molt a gust així. Sí que trobo que la gent té molta por quan ve, però vamos, jo vull pensar que no és culpa meva, sinó de que el dentista sempre dona molta por. I, bueno, pues, encara no posa la màquina de tiles, però ho tinc en compte per si de cas. I alguna vegada perquè les puguen gastar així en plan industrial.